fotre colla. I acabat corrent i de pressa. Corre de pressa i no hi ha la cotxe, llavors. Ara tiren cap a l'esquerra.
Nos aquí, no, oi? No, no. Sí, esperem-ho.
colectivo ahora. Mira. Yeah.
Sì, c'è una...
Tot el mòbil. Thank you.
Vostra porta. Thank you.
estàs, eh, per l'endavant? No podem xupar? Ahora.
aquí ja tenim un senyor que ja està aquí. Molt bé. Una tongada. Sí. És curiós. No. No, no, no. No. Aquesta tolla, el que sentia, és un cos que deu caure a terra. És el primer que he pensat jo, a veure cap on cau i si fa mal a ningú. O... Aguanta molt, eh? Una estona que es ve. Sí, sí. I era tan alta, o... Ai, tan alta. Vull dir, no era més alta. Sí, sí. Sí, però quan t'ho veus, ja va dir que toca la base. Bueno, va ser una primària. No l'acabarava. Sí. Va, no sé. Ara estem prou lluny, oi? No, si em posava, no tenia tot el base. No, si em posava, no tenia tot el base. No, si ja, ara pensava, ho podria fer amb el labre de Nadal de la plaça. Mira, mira, ja en venen bé. Ho veus que en venen bé? Sí. Oi que no? No ho faré amb el labre de Nadal de la plaça. No. És com el tristet. Mira, mira, mira. Vinga, vinga. Oi, va dir vine. Sí, això no durarà gaire més, eh? Bueno, què? Què tal? Carles, si cau o no cau? Bueno, miri, avui... Cobreu o no cobreu, això? Cobreu o no cobreu? El pal de terra, no cal. Està molt tranquil·la la gent allà al voltant. Sí, li van posar més poques fotos. S'ha fet el fum als ulls. Ai, collons. No havia vist mai tocar-lo, no això no. Ja ho diuen. Eh? Sí. Ai, collons. Elia, com vas? Neta. Pares que en caigui? No, no. Ah, no sé, com que vaig conèixer amics, no sé si... Com que has estat? No ho podem dir bé, eh? Però bé, però vosaltres que us han... Hola, ara això. Sí, estàs content? Et castiga, eh? Sí. Ah, sí? No pot ser, no pot ser. Per què? Però miro les cançons, perquè és exclusiu. Ai, ai. Perquè a vegades em faig una cosa que no faig. Com que ets tan bona? No, no, però és molt bona. És bona. Estàs content. A vegades em canto i penso, això m'ha quedat bé. Després ella diu, mira, si ho fas així, si ho fa ella, i és flipant. L'altre dia, diu, al final de curs,
vale, mira, com que jo no tinc lectura musical, dic canta molt, diu, vale. Bueno, va ser de l'Iceu. Diu, perdona, diu, és que no me la sé. No, no, vale. Hòstia! No se la sabia, no la dia ni dia. I la va cantar de hi ha els músics i els que veien. Com tenim això? Això és un dia de la merda. Això caurà i haurà. Caurà o no? No, no, no. No, no, no. I ara que feu final de punt? Fem l'Eleno i el... com es diu, el Ferran. El Ferran, em pensava que feia el Ferran. Sí, crec que sí. Oi que sí? Tu vas anar amb el Ferran. Ah, no, tu m'entrava. No, hi vas, també. No, jo també, a quina hora hi vas? Ah, va, bé. Jo acabo a les 6. Darrere meu hi ha Marçal i ja sóc que veia abans. Abans. Ja podem trobar un llet que fa torrat. Ostres, tant de coca que estic. Jo el que no entenc és que no cal fa mig apagat. Una poca això, eh? Thank you.
El 24 de juny estem a Brigadets, la mar de bé. Sí. Estava agafant el pinça mínim.
Thank you.
rom.
Està avui a sofre. No t'havia fet allà, bona el riu. I aquí no t'he vist el pa. Ara sí que estic vist el pa.